Durant la batalla de l'Ebre, l'any 38, les tropes franquistes van bombardejar el poble de Corbera d'Ebre, la Terra Alta, que va quedar totalment destruït. Les seves restes s'han mantingut com un testimoni de la brutalitat de la Guerra Civil. Ara es vol evitar del tot la degradació d'aquest conjunt de memòria democràtica. Les bombes van arrasar l'antic poble de Corbera d'Ebre, però l'abandonament i la falta d'actuacions posen ara en perill el poc que va quedar dempeus, com es pot veure amb l'enfonsament recent de bona part de la façana d'esta casa. Cada cop ha anat patint més el pas del temps, la degradació, i ja només ha faltat, diguéssim, aquests dos últims anys, els successius temporals del Glòria i del Filomena, per acabar de fer ja la situació realment dramàtica des del punt de vista de conservació dels pocs edificis i fragments de paret que quedaven. El Departament de Justícia vol frenar la degradació del poble vell amb una primera inversió de 258.000 euros. L'equip d'arquitectes que redactarà el projecte va fer ahir una visita a l'espai. L'objectiu és començar les obres de consolidació de les estructures que es conserven al mes de gener. L'Ajuntament i l'Associació del Poble Vell demanen que les inversions tinguin continuïtat. No podem oblidar que té la màxima catalogació patrimonial des de la llei, o sigui, del punt de vista de la llei de l'Estat. Un cop això estigui en marxa i es visualitzi els treballs, doncs sí, hi haurà altres, esperem que hi hagi altres participacions que tirin endavant aquest projecte, i si no, des del Departament de Justícia i des de la Generalitat farem tot el possible per continuar el projecte, evidentment. Després dels bombardejos del 1938, el poble vell es va anar abandonant a mesura que es construïa un nou poble al costat. Ara forma part de la ruta d'escenaris de la batalla de l'Ebre i és el testimoni més eloqüent de la barbàrie de la Guerra Civil a Catalunya. Víctor Sarribes, TV3, Corbera d'Ebre.